Seguirem ben pendents del que passa a Madrid, a Ferraz i també a la resta de les illes i vos n'informarem. Mentrestant també vos explicam que hi ha hagut també canvis a l'estructura de Més per Menorca. L'antiga coalició electoral formada l'any 2014 s'ha convertit avui en una nova formació política i ha elegit en Nel Martí com a coordinador general per unanimitat. Ara aspiren a crear múscul i estructura i a incrementar la militància. Era l'únic candidat a coordinador general i l'ha votat el 100% dels participants. Nel Martí, icona del Partit Socialista de Menorca, el PSM i diputat al Parlament, ha agraït la confiança als qui l'han votat. Ha dit que a partir d'ara s'obre una nova etapa, més sòlida i més útil des de la Unió de l'Esquerra, per seguir treballant pels interessos de l'illa. Perquè necessitem un canvi social i polític, no es fa en minories, necessitem ampliar aquestes majories i aquest serà el principal objectiu. 87 adherits han votat avui els membres de la comissió executiva. Josep Castells i Pepe Mascaró seran els secretaris de Finances i Actes, respectivament. Joan Albert Pons, d'Esquerra Republicana de Menorca, el d'Organització. La seva formació reuneix la militància més jove. Aportam joventut, aportam altres punts de vista i també aportam uns altres tipus de formació. No? Aquí hi ha hagut, com dius, molt de jovent i molt de jovent molt compromès amb Menorca i crec que s'ha de valorar. La formació ha convidat representants polítics de diversos partits afins per ser testimonis de la seva transformació. Trobam el Bloc Nacionalista Gallec, EH Bildu, Esquerra Republicana, Gent per Formentera i els seus exsocis de govern, Més per Mallorca. Però està clar que Més per Mallorca i Més per Menorca són dos projectes polítics autònoms, evidentment, cadascú a dins del seu marc territorial, però que fan feina plegats cap a uns mateixos objectius. Les propostes polítiques del partit han quedat definides en el document Menorca 2025, enllestit aquest cap de setmana durant el Congrés.